Aquest diumenge se celebrarà a Vic la 18a Exposició Nacional Canina Ciutat de Vic, organitzada per la Clínica Veterinària d'Osona. Més de 600 gossos d'arreu de l'Estat competiran en aquest concurs de bellesa canina, que a més aplegarà d'altres activitats paral·leles a la competició. En parlem amb en Dani Blancafort, veterinari de la Clínica Veterinària d'Osona, col·laborador del programa. Dani, bon vespre. També ens acompanya l'Ester Rot, de la Unitat Canina de Rescat d'Osona. Bon vespre. Bon vespre. I l'Àngel Caselles, etòleg i ensinistrador en positiu. Bon vespre. Bon vespre. Són dos dels participants també en aquesta exposició, organitzant activitats paral·leles. De seguida en parlarem. Abans, Dani, però ja n'anem parlant cada any d'aquesta exposició. Aquest any quants gossos hi tindreu? Al final no arribarem als 600, tinc entès que serem sobre 580. I de quines races? N'hi ha moltíssimes de races, Moltes, cap a una cinquantena, seixantena llarga de races diferents. Però quins són els més... Hi ha unes races que són les més habituals, les que participen més freqüentment en aquest tipus de concursos? Cada cop estem veient que hi ha més varietat de races, així com algunes èpoques, altres anys, veiem focalitzats, hi va haver el gran boom dels bulldogs anglesos, l'època dels rottweilers, l'època dels goldens i llauradors. Diguem que a poc, o sigui perquè al mercat no hi ha una raça en concret que estigui assentant-se molt fort, veiem una varietat de molt petites races i per tant no hi ha molts participants de cada raça. En què consisteix aquesta exposició? Mira, és un concurs de bellesa. Llavors, abarca tots els aspectes de la bellesa. Vull dir, el gos ha de ser maco, però a més ha d'estar ben presentat. Això vol dir que gossos de pèl llarg han d'anar ben pentinats, com toca. Intervé a vegades un punt inclús de maquillatge per tapar petits defectes, i llavors hi ha l'expressivitat del gos. No és el mateix el gos que et surt al ring, això és feina del passejador, de la persona que treu el gos al ring a participar, perquè el gos surti motivat, surti posant-se una mica xuleta i pugui treure el millor del seu físic. Un gos pot ser preciós, però si camina coix i amb el cap cot, no presentarà bé. Per tant, des del matí, a partir de les 10 del matí, em sembla, i fins a la tarda, que hi haurà diferents rings instal·lats al Sucre, no hem dit el lloc, al Sucre, i allà s'aniran fent rondes, no? Exacte. Es comença primer amb els gossos agrupats per dintre de cada raça, amb separació de sexe i d'edats, per competir amb igualtat de condicions, i diguem que seria com una mena d'eliminatòries en què es va elegint els millors de cada raça i de cada edat. Llavors els gossos s'agrupen per grups, per races amb similituds, tant o de forma de treballar o de forma de ser de físic, s'ajunten, i finalment cap a la tarda, normalment als vols de les 4 a les 5, hi ha el final en què participes. Llavors sí que és molt difícil, llavors ja és un criteri molt personal, jo crec, del jutge en aquell moment, perquè donar guanyador un gos que potser pesa 40 quilos, un bobtail, per exemple, contra un chihuahua que en fa un i no té pèl, és un criteri moltes vegades molt personal. De fet, la gent realment el que hi va buscar és el punt de guanyador pel Campionat d'Espanya per raça. Evidentment, ningú li sembla malament guanyar el concurs, però el que hi van a buscar els criadors concretament és el punt de la seva raça per poder fer el seu gos campió d'Espanya. Un dels atractius, a banda de veure desfilar els gossos als rings, és veure també com els preparen, perquè realment hi ha autèntiques sessions de bellesa, de perruqueria, de maquillatge allà al costat mateix. Sí, perquè s'ha de fer el moment. Mira, això l'Àngel te'n pot explicar una L'Àngel, mica. a banda de participar en l'activitat paral·lela, a més també participes amb gossos a l'exposició, eh? Sí. Porta molta preparació. Allò que dèiem, Dani, dels grups, les meves races són del grup 1, races de pastor. Per tant, no requereix en general tanta preparació com altres grups. Llavors, a més, jo tampoc no és que sigui massa devot i llavors faig 4 raspallades. I ja està. I ja està. I de fet, la feina l'has de fer abans del dia a dia o setmana a setmana, més que res, perquè sobretot el gos d'atura, que és de pèl llarg, doncs no se li facin nusos, rastes, perquè llavors ja... Això ja no ho arregles. Ja no ho arregles. Llavors l'has de rapar i és un pal. Cada bestiar que és de pèl curt, doncs no porta tanta feina. En el teu cas, a banda de competir, també participaràs presentant o fent una exhibició d'agility. Sí. En què consisteix l'agility? L'agility és un esport, és obediència, és tot un conjunt de coses, és companyerisme amb el gos, és cert equilibri també pel gos, i es tracta de superar obstacles. Hi ha des de la passarel·la, hi ha també el balancí, ha de saltar barreres, passar per dintre un túnel,
i representa que llavors també a nivell competitiu això ho has de fer ràpid, sense fer cap refús, o sigui, sense tirar-se enrere, sense tocar pals, sense tocar les zones de contacte, que és la part, per exemple, la passarel·la, la part de baix de tot, està pintada d'un altre color, els últims 90 centímetres, i el gos l'ha de trepitjar, no pot saltar-s'ho per sobre. I és una activitat maca, que feia anys que la volíem fer, el que passa és que també costa molts diners, comprar els obstacles i fer l'espai bé i tot, i ara l'hem aconseguit i la presentem, gràcies a la Clínica Veterinària d'Osona, ens la presentem a l'exposició estatal de Vic. I quan es podrà veure? Quan es farà aquesta exhibició, l'exposició? En principi parlàvem de començar cap allà a les 11, quarts de 12, i allà cap allà a les 12 i poc ja hem d'entrar cap a dintre perquè a les 12:20 més o menys ja surto amb el ca de bestiar, llavors ja empalmo amb el gos d'atura. Molt bé. I en el teu cas, Esther, vosaltres també a nivell d'UCRO també organitzeu una activitat, no? Feu una demostració. Sí, farem una exhibició com la que vam fer l'any passat, de rescat, una mica d'obediència, però sobretot de rescat serà. Una mica de mobilitat, farem un andami, una mica com simulant els gossos, com s'ensenyen per ensenyar a buscar persones desaparegudes i bàsicament serà això. Hem canviat una mica l'escenari, a veure si és possible, a veure si tenim sort i es canvia una mica l'escenari per fer-lo una mica més espectacular, però en principi és això, fer recerca de persones desaparegudes. Molt bé. Amb què has vingut acompanyada? Que tens molta feina. La Chiara hi serà també en aquesta exhibició? Sí, té 14 mesos. L'any passat va sortir que tenia, no sé si eren 2 mesos i mig o 3 mesos. Bueno, van sortir que era molt petita. La vaig portar i va fer 4 cosetes. I ara ja està ben entrenada? Sí, encara no està operativa, però sí ja comença a fer les seves coses bé, molt bé. Molt bé, perquè suposo que també porta bastanta dedicació i bastanta feina, no? Molta. El fet d'entrenar aquests gossos. Moltíssima, moltíssima. Són moltes hores, són molts dies a la setmana. Aquest cap de setmana també he estat fora entrenant. Busquem cada vegada més puestos per entrenar, més complicats, cada vegada busquem coses més difícils. I de moment el superem, va molt bé. Molt bé. Doncs qui sigui aficionat als gossos té una cita aquest diumenge. Ineludible. Ineludible. Al Sucre on hi haurà l'exposició nacional canina, és a dir, el concurs de bellesa de gossos, amb tot el que això comporta de l'espectacularitat també dels pentinats que hi ha alguns, que portaran alguns gossos, i també diverses exhibicions, una d'agility i a més també de la unitat canina. Que vagi molt bé. Així ens ho esperem. Moltes gràcies per acompanyar-nos. Gràcies. Nosaltres ho deixem aquí, però hi tornem demà, ja ho saben, a la mateixa hora, a les 8 del vespre. Que vagi bé. Bona nit. La paraula d'avui té 6 lletres i la definició diu així: testimoni valorat pel seu punt de vista. La resposta és ocular.